Avui fem uns cigrons amb calamars tall, o uns cigrons amb calamars al curri, amb llet de coco i llima, cigrons amb calamars, i posarem cilantre, llima i llet de coco. Avui no utilitzarem brou, sinó que utilitzarem llet de coco per que faci una mica de xup-xup amb els cigrons i el sofregit de ceba i pebrot verd. Ara començarem amb els calamars. Començarem marcant els calamars 1 minut o màxim 2 per cada banda. Tot seguit saltegem les potetes i les aletes tallades ben petit durant 5 minuts. Bé, això és el mínim exigible per la ceba. La vull, em ve de gust deixar-la una mica més crunchy, per dir-ho d'una manera, o no tan confitada. Llavors hi afegeixo el pebrot, ara remeno i tapo, i un quart d'hora més. Molt bé, això ja ho tenim com ho volia. Per tant, ara ve el següent pas. He afegit mitja culleradeta de pasta de curri vermell, les potes dels calamars i els cigrons. No els he posat tots els cigrons. Vull dir que aquí deuen haver-hi uns 150 aproximadament, que això són una ració força generosa per un, o una ració correcta per 2 persones, tenint en compte que hi ha els calamars secs i tot això. Ara ho mullo amb la llet de coco i faig que faci una mica de xup-xup. Ja he posat la llet de coco i la pell de la llima. He utilitzat la ratlladura d'aproximadament mitja llima i un bric petit de llet de coco, 250 mil·lílitres. Això deixaré que faci la xup-xup uns 5 o 10 minuts, depenent de com m'espessi, i després hi ficaré una mica de suc de llima i cilantre. Bé, això ja ho tenim, ha fet la xup-xup 10 minuts, amb la llet de coco, el suc de llima, hi he posat cilantre també, i ara regeneraré amb una paella els calamars sencers i posaré una miqueta més de cilantre i de pell de llima. I aquí ho tenim emplatat.